Sabies que 116.000 euros del pressupost municipal es destinen a festes, mentre que el manteniment dels carrers només es destinen 70.000 euros l'any? Les urbanitzacions també són pobles. Sabies que la nòmina d'un sol treballador es costa més de 95.000 euros l'any i es destinen 30.000 euros a pagar hores extres? Si vols que el pressupost municipal es gestioni amb eficàcia i estalvi, vota Veïns Independents de Cabrils.